Espera, sí? Ahí està tallat. Ay, he frenado. No había visto ese taco de pedra ahí. Pero sí. Pero ahí también era, lo que pasa es que estaba la barana ahí tapante la senda.
Una remota, porta ese ahí. Yo no me suena tampoco. Yo esperaba ver l'altre de l'altre dia. No, perquè ahir ja t'he dit que ahir n'hi havia un desvío. N'hi havia un desvío a dreta. Igual era ese desvío. No saps on estem? Ahí està el Camp d'Abelles, dice, crec. Això és el... on havíem parlat antes. Loco. Ja, me fan mal els peus, tio, això que està, Ya que chada está, colega. Fan mal els tobillos y tot,